Hola, què tal? Benvinguts un dia més. Avui ens trobem al Centre Cívic Joan Triadú i estem en companyia d'en Santi Puigmunt. Santi, gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres per venir. Bueno, tu tens dues facetes que jo conegui que són prou importants, com és la de fotògraf i també cada dia de matinada ens llevem i ja podem saber quin temps farà. Sí, bueno, intento que pugueu saber quin temps farà, eh? No, ho aconsegueixes, ho sabem. No, realment avui, bueno, avui es tracta de l'exposició, no? És una exposició que, a veure, jo estic lligat, diguéssim, amb el que és el grup fotogràfic de Manlleu i, per l'altra banda, també soci de l'associació de Galeria 3A1, que és la que promociona aquesta exposició. Llavors, el ser triat per exposar aquí, per mi, ja és una emoció que ja tinc bona, no? Perquè no hagués plantejat fer una exposició, sinó que sempre que hi ha hagut una persona que m'ha empengut, va, sí, llavors ells han vist les fotos, les han acceptat, o sigui, tot és un procés d'acceptació de la fotografia, no? La fotografia, jo estic content del que faig, però sempre miro endavant, jo sempre miro dalt, sempre em veig molt a baix, no? Sempre veig gent a dalt més bona. O sigui, jo sé que puc mirar enrere, però jo sempre miro endavant i això em fa poder estar frenat, no disparar, no? Bueno, ara m'han fet disparar, ara es veurà, no? L'exposició es diu En Moviment, sí. I pel que he anat veient, és un recorregut, diguem, per la ciutat de Vic, bàsicament. Sí, o sigui, Vic en Moviment es tracta d'aquests punts emblemàtics o no tan emblemàtics de Vic, incorporant-te a dintre la imatge, a dintre la fotografia, una activitat, tant sigui esportiva, tant sigui de ioga, disciplina, agilitat, elasticitat, diguem-li com vulguem, no? Dintre de cada imatge, algo que motivi això. Poder la que marxa poder una mica més del que és l'exterior, és aquesta, però és una disciplina de piano, que és la Casa Bratassava, que ara està, doncs, una casa que actualment ens estan fent d'obudir molt d'aquesta casa d'aquí, no? I tot l'altre, doncs, són bàsicament exteriors i personal, les persones que actuen són gent de ioga, pole dance, bàsicament, eh? Pole dance i dansa. Per tant, és una expressió corporal també, no? Una mica, sí. Tot plegat. Sí, sí. I ara, una de les coses que també, gràcies a aquesta exposició em farà llançar, és que com que m'he ficat bastant una mica més en dansa, pugui fer fotos de ballet i dansa urbana, que és el que jo tot això ho he encetat, perquè com veuràs ja n'hi ha alguna de ballet dintre del museu. Sí, n'hi ha alguna, sí. Que bueno, ja les he instal·lat perquè a mi la dansa m'agrada molt, la dansa i el ballet m'agrada molt. Llavors, urbana, és la dificultat que tens és fer-la, tenir la persona que vulgui estar al mig de la gent, que estigui tranquil·la, perquè si no li surt la fotografia, i és el que costa. No? I ara tindré les persones per fer-ho. I crec que tiraré endavant per això. Clar, m'imagino que és fàcil, no?, trobar el moment de la foto, quan tens una model que, bueno, has d'anar provant, no? M'imagino, sí. És a base de... O sigui, més que tot és tenir... Quan tens la model, és a veure on te l'ubiques, aquesta model. Que, per exemple, a Cafaro vam fer una... No és al revés? Primer no escolleixes el lloc on vols fer la foto, no, i després primer, la model, o és no? Que primer és ni la persona que em vindrà. Val. El lloc o sigui, ja el tinc. Depenent de la persona... Sí, perquè, a més, ells t'ho demanen. Algun em faràs la foto, llavors els hi has de triar el lloc, no? Per exemple, aquesta de teles, clar, aquesta noia es penja des de molt a l'aire. Si jo li ofereixo clar, segons quina, a on, enviar, és que no vindré pas. En canvi aquí, llavors també és que tu diguis, aquella persona em saltarà per fer aquella de foto? No, agafa'm una altra. O sigui, sempre trio primer i després busco l'ubicació per fer-la. O les ubicacions costa, és a dir, costa no perquè n'hi ha moltes, però que a tu t'agradi, et costa trobar... No, o sigui, jo aquí Vic no tinc cap problema, perquè m'agrada a molts llocs, hi ha molts llocs aquí. Per I sempre en mous per Vic? Bueno, no, m'agrada tot arreu, el que passa que l'exposició és dedicada a Vic. No, l'exposició sí. Però vull dir que aquí Vic sol, tinc moltes fotos perquè realment, bueno, per motius de salut que tu ja em coneixes, que també no em puc permetre, depèn de què fer, em mou molt a Vic i tens molts racons. Llavors sí que els racons aquests
els escolleixo, un cop els escollit, me'ls gravo. I quan tinc la persona per aquell racó, ja me'n vaig a aquell racó. A vegades ja tinc el racó pensat i ja sé quina persona, quan tinc una persona que faci, faré aquella figura. Que després ja s'acoplaré la figura. Perquè amb una noia que, que no et sigui gaire elàstica, no li facis fer depèn de què. O sigui, has d'anar buscant. El que passa que cada vegada, també el mateix anar fent fotos i el boca a boca et va portant a tenir més noies. I això també m'ajuda més a l'hora de fer la fotografia, fer-te-la més fàcil. Saps? És a dir, que ho tinc més fàcilment, tinc més per triar. Això no és que vulgui fer-me el grande, no? No. Sí que les noies et venen molt de gust, et tenen més bon rotllo, diguéssim. No us ensenyarem gaires fotos, perquè el que es tracta és que vingueu aquí, al Centre Cívic Joan Triadú, a veure l'exposició in situ. Ho apuntaves fa un moment. Vic és una ciutat que dona per molt, per moltes coses, però en aquest sentit que estem parlant. Moltíssim. Però, per exemple, pensa que a Barcelona no pots ficar un trípode de terra, ¿vale? Ja està. Aquí Vic, jo demano els permisos. El que passa que, per exemple, els permisos de les fotos que hi ha aquí encara no m'han arribat cap. O sigui que vol dir que potser tinc aquesta noia aquí penjada amb les llanes i encara no tinc el permís de Vic, però el faig. Vull dir que els hi costa els permisos, però tampoc et mereixen. O sigui, et deixen fer, de moment. O sigui, un dia podem dir, eps, has de marxar d'aquí. Però de moment no hi ha el pla. El que passa que sí que els demano per si acas. Deus tenir milers de fotos. Sí, realment sí, perquè només amb... O sigui, només amb una sessió que em van demanar de fotos a l'Atlàntida, un diumenge em vaig fer 5.000 dintre de l'Atlàntida. Vull dir que realment, si només amb una sessió d'un diumenge em fa... 5.000 fotos? Sí, 5.000 i pico, 5.043, em sembla. A dintre de l'Atlàntida, amb una sessió del 39, que l'haig de repetir, bueno, es repetirà a seva aquesta sessió, també me l'han demanat que l'hagi fet. D'aquestes em vaig entregar 1.000, però d'altres no, però clar, que de fotos en tires moltíssimes. I jo, tot i estant que a l'estar jubilat em permet tirar moltes fotos. Tot i que ara últimament he hagut de frenar una mica, perquè he tingut molta feina a casa, a més necessit avi, i això et fa frenar una mica. Ui, això de ser avi complica la vida a vegades, eh? T'alegra, però... No, sí, però... Sí, però... Et complica, ets molt lligat. Té altres components. Abans ho dèiem, no? No ets pròdig a fer masses exposicions. No. M'atreviria a dir que és la segona? Diguem-ne la primera, perquè l'altra va ser més d'educació, diguéssim. Era una que feia un recorregut per les escoles. Per les escoles. Exposició és la primera. Molt bé. Exposició. I això t'anima a... Home, sí, tot i que t'ho diré més tard, no? Però, de fet, quan siguin totes les crítiques, si són bones o dolentes, o a veure si hi ha poca gent o molta gent, això també et fa tirar més endavant. Més. Però, sí, no, si veig que hi ha ganes, jo també tinc ganes. I més tenim, no sé, que tinc previsió de tenir bones ballarines. Però, a més, ja tens també el fons d'armari que tens, que també podries anar tibant, també sí, podries anar fent que... exposicions. Sí, però jo mateix, o sigui, quan vaig l'any passat, deixa'm tornar el 2023, o sigui, avances poc, però esclar, el haver comprat una màquina nova, el haver comprat un trípode nou, el haver comprat un flash, el haver comprat... O sigui, com que vas augmentant també material, i també vas aprenent noves tècniques, veus que si demà l'any passat ja estàs una mica desfassat. Ja t'estimes més fer-la aquest any, saps? Vist? Sí, n'aprofito sempre algun de darrere segur, però dir que, per exemple, aquí, en darreres, és que no... Em sembla que cap, en darrere cap. Vull dir que aquestes són totes d'aquest any. No, aquella del pebrot aquell, potser és la de l'any passat, però les altres són totes d'aquest any. O sigui, quan vaig a fer fotos, em faig. Fas de veritat, sí. No, per poca cosa no t'hi poses. Per exemple, aquí hi ha dues fotos que són, que hi ha gràcies a en Jordi Ordeig, que li vaig demanar per fotos aquí dintre el Museu de la Pell i el Museu Episcopal, em va dir, portes obertes, que vam entrar dintre el Museu de la Pell i dintre el Museu Episcopal a fer fotos, això ja tens el 80% de la foto. És que si passes a fer fotos dintre el Museu Episcopal i dintre el Museu de la Pell, és que el Museu 80%, Episcopal és un altre fons d'armari... El 80% ja el tens. Només has de ficar-hi el 20% d'una noia i tu només has de fer clic. És que si tens que t'obren portes, tot és molt més fàcil. Bueno, és el que dèiem una mica abans, no? Que Vic dona per moltíssim, perquè hi ha, i per tant... Jo em porto moltes de fotos de Vic i és que no acabo mai. Cada vegada que vaig a Vic veig el racó. Vas a plaça i cada vegada a plaça veus una foto nova. Vas al carrer de la Baixada de l'Araima, cada vegada veus fotos noves. És,
És impressionant. Jo a Vic m'encanta. Algun projecte futur a destacar? O... Jo et diria que aquest. Aquest que és un projecte que iniciaré amb Tempo Ballet, no, ja era nou, que ja sabeu que han quedat campionats del món, que els tenim aquí a Vic, i que és una escola reconeguda per la Generalitat. Vull dir, això a mi també m'ha motivat molt a poder estar allà intrificat. I allà penso que sí que podré pescar molt bons models per fer la foto que m'agrada. Les que vull fer. No sé si sortien o no. Intentarem. Segur que sí. I abans d'acabar, doncs, deixa'm aprofitar aquesta teva visió del temps. Què ens pots dir del que està passant amb el clima? Que mira, ara últimament, tots els que ens agrada aquest tema, estem una mica... Saps? Veus tots els fronts atlàntics que tots marxen amunt i aquí no arriben res, no hi ha llevants, ningú s'explica per què no hi ha llevants. El que sí que tinc clar és que encara que tornem a lo normal, la sequera la tenim a sobre, perquè lo normal vol dir que lo normal es quedarà normal, se'n va. O sigui que per recuperar el que ens deu, recuperar el pantà, recuperar les aigües de sota, ens ha de ploure moltíssim. Ens espera, les previsions no són pas de gaire d'aigua i si no canvia, ens espera una primavera i un estiu que ve que, bueno, fa més que hi pensem. Doncs fa més que pensem en tirar fotos. Correcte. Doncs escolteu, fins al 10 de gener, crec, oi? Hey. Fins al 10 de gener, aquí al Centre Cívic Joan Triadú, aquesta exposició. Els dies laborables està obert de 5 a 8 en persona que atendrà la gent, de 4 a 5 es podrà entrar, diguéssim, per dins, em sembla, però sense ningú que t'atengui. I els caps de setmana jo intentaré, tots els que pugui venir jo, el dematí i a la tarda, a treure el cap. Doncs ja ho sabeu, Santi, moltíssimes gràcies. Felicitats per aquesta magnífica exposició i, escolta'm, a continuar endavant. I que pugueu anar venint. Serà un plaer. Molt bé, gràcies. Nosaltres tornarem amb un altre convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.